Soc el Jordi Bergadal, cap del servei de pistes de Portainé, Esquí Pallars. Bueno, us volia presentar una mica el que és la nostra estació. És una estació petitona, bastant familiar, molt acollidora, amb uns serveis formidables a peu de pistes a la Cota 2000, amb hotel, amb tota varietat de serveis, guarderies, saunes, bueno, comoditat a peu de pistes a 2000. Bé, doncs l'estació té una orientació privilegiada a la cara nord, i això ens permet tindre una qualitat de neu durant tot l'hivern envejable, realment envejable. L'estació, les característiques, ja ho hem dit, és una estació més aviat familiar. Tenim pistes de debutants de molta llargada, des de la cota 2400 fins a la cota 2000. Tenim pistes també per experts. Tenim una pista negra preciosa per dintre del bosc, de la cota 2000 fins a la cota 1650. I tenim l'avantatge de tindre una instal·lació de neu artificial d'última generació que ens ha permet aquest any de mala temporada hivernal poder tindre obert el 60% de l'àrea sanitària. Doncs fins ara la temporada ha estat una mica justa degut a la manca de neu natural, doncs, i com hem comentat fa un moment, gràcies a la nova tecnologia de producció que tenim bons gruixos i bona qualitat de neu a pistes, tot esperant que aquestes festes de Cap d'Any i de Reis puguin tindre l'afluència i que pugui la gent pujar a esquiar tranquil·lament i que no pateixin perquè la neu és bona i n'hi ha suficient per disfrutar. Estem a Spot Ski, abans Super Spot, del poble d'Espot, al Pallars Sobirà. És la tercera estació del conjunt del Pallars Nord, del Pallars Sobirà, tocant a Andorra, tocant en França i tocant en Baqueira. Aquí disposem d'una magnifiquíssima estació, sobretot perquè s'endinsa dins d'uns paratges meravellosos, sobretot quan s'arriba a la cota 2500. Avui està dur, perquè hi va ploure a tot arreu i va desfer neu i aquesta nit l'aigua s'ha transformat en gel. La Generalitat de Catalunya, a través de Ferrocarrils de la Generalitat i de la Direcció General d'Esports, té la gran oportunitat de dissenyar el que seria el pla de futur pels propers 10 anys, com a mínim, del Pallars Sobirà i de bona part de l'Alt Urgell. Sobretot si agafem Portainé i se li dona joc amb Sant Joan de l'Erm i amb la Seu. Seria el triangle de Sant Joan de l'Erm, Portainé, Comes de Rubió, tot això és el gran paradís de l'esquí nòrdic, en aquest moment espatllat pel Parc Natural del Pirineu. Per què? Perquè ha tallat pistes sense consultar els esquiadors, una mica en plan ayatola, allò de preservar per preservar sense saber exactament com s'han de fer les coses. Portainé és bàsic per Rialp, per Sort, també per la Pobla, perquè a l'altra banda, en tot el que és la Vall Fosca, no s'ha fet res, ja farem un reportatge d'això. Aleshores, la Generalitat té la gran oportunitat de dissenyar aquí el que seria el futur dels propers 10 anys, com a mínim, si sap coordinar els esforços privats, els esforços socials, els esforços econòmics, amb els esforços esportius. Si el que fa només és administrar a telerastres, telecadires, doncs d'alguna manera els hem de dir que per aquí no s'hi ha d'anar. Pleguem i d'això. Tenim molta confiança, coneixem la gent de la Generalitat que està actualment, sabem que estima la muntanya, sabem que estima el país i que, bueno, si s'han de barallar amb algú per coordinar esforços, doncs se'ls hi ha de dir. La coordinació i unificar esforços en bé de les comarques de l'Alt Pirineu és bàsic. Aquí, Telepirineus, Manel.